día. Amarraba i mitja de llavis. Fani, que te veig! Fani, que te veig! És que no veig res! Llança de les xapis, He volgut vindre i participar en esta cursa popular festiva per a visibilitzar la nostra situació. Radio Televisió Valenciana porta malauradament un mes tancada i nosaltres estem absolutament en contra perquè pensem que una radiotelevisió pública no es tanca exactament pels mateixos motius que no es tanca un col·le públic o un hospital, exactament pels mateixos motius. Regalats, que no us volem! Chorizo, chorizo! Han passat superbé tots els quilòmetres que hem corregut esquivant a la gent, però divertits. I, bueno, eren diversos grups de companys i de treballadors de RTBB. Al final s'hem unit tots per a entrar i hem entrat als crits de RTBB no es tanca i RTBB tornarà. La gent ens ha aplaudit prou i crec que no s'ho esperaven que estiguem tan arropats, ha sigut molt divertit i vam entrar molt contents i esperem que el 2014 siga un molt bon any per a tots. Bon any! Un niño que se llama Nicolás.